Avui us explicarem la història de la primera model indígena seleccionada per Miss Món Austràlia. Es diu Magnolia Maimuru i amb la seva participació al concurs vol intentar deslligar-se dels tabús que envolten la seva societat. Per cert, la seva comunitat es diu Yirrkala i es troben al nord d'Austràlia. Ella té 19 anys i el fet que participi en el concurs suposa que un dels tòpics o estereotips dels certàmens de bellesa es desmunti. És la seva manera de fugir dels típics cànons de bellesa i així permetre que ningú se senti exclòs.